una cambra d'assecat, on una vegada triades i netes les xufes es remouen fins a aconseguir el grau d'humitat perfecte. Al sequer, Juan Sancho comprova en quin punt estan les xufes que serviran per a fer l'horchata d'enguany i que ja estan quasi a punt. Juan, aquestes xufes que tenim així estan en procés de secat, no? Sí. En què consisteix exactament el procés de secat? Bueno, pues el procés de secat és secar les xufes de quan entren en el camp i estan llevades, a secar-les perquè se puguen almacenar i se puguen vendre per fer horchata. I així tenim tota aquesta immensitat de xufa que tenim així, que remous en aquella muleta d'allà, no? Avui en dia les mogam en este tipus de mulets. Sí, perquè abans es removia a mà. Efectivament. Antigament se feia a mà i ara ho fem en aquestes màquines i és el fer-ho un viatge o dos al dia, per lo menos. Tu creus que jo podria provar-ho? Jo crec que sí, perquè esto és molt fàcil. Ara apreta aquesta manieta, medida de seguretat. I per acabar, quants dies sol durar este procés? Este procés sol durar uns 4 mesos. És un procés lent i quan més lent, quasi se pot dir que és millor. Per poder aconseguir una humitat des d'un 12 a un 10%, quan més humitat tinguin, sense passar-te del 12%, perquè a partir del 12% és problemàtic pel tema de l'almacenament. Vaig a apagar la maquineta. Molt bé. Per regla general, el que fem és tallar-les I tastant-les. i tastant-les, segons com se queda la pell, ja saps més o menys inclús la humitat que poden tindre per experiència. Quant de temps portes tu fent això? Per lo menos ja 30 anys. Una xufa de bona qualitat és aquella que te trau en la horchata el sabor, la grassa i totes les condicions per fer una bona horchata. Jo, pel que veig, estem en una nau molt específica, que està molt ben ventilada, no? Imagina que això és importantíssim. El que estigui ventilat és el més important. El que tens que intentar és que tinguin molta entrada d'aire, de sol, per poder ressecar. I una volta passen estos 4 mesos, o segons vas ben tu al llarg dels 4 mesos, no? Tu pots agafar un grapaet, no? I dir, això ja... O sigui, a primera vista, des de l'experiència, ja pots anar dient o has de fer alguna prova més? No, sí que avui moltes vegades fem anàlisis ja per tindre una certesa, però després en l'experiència també te demostra si aquestes xufes estan ja en condicions de poder-se almacenar o ficar-los en més o menys molla. Tu creus que jo puc continuar així fent marxa? A mi és que me fa goig continuar fent... Sí, home. És donar-li la volta xina, perquè el secret és emmenejar-les totes les xufes. Les del fons també arriba això? Sí, també arriba claro, al fons? claro.